Bueno, pues que huelga. Gracias, presidenta. Buen día. Buen día, señorías. Buen día al público que nos acompaña. Un público que sí que ha demostrado la de la tenacidad en la lluita y la energía que han posat tractant de oposar-se a un projecte que va néixer molt malament des del principi. Ens trobem molt en la línia de tot el que ha exposat el nostre company Juan Ponce. El senyor Castelló ha parlat quatre voltes de sectarisme. No té vocabulari més ample per poder definir l'acció que el que fa és tractar de protegir de veres el nostre patrimoni natural. Vostè ha parlat d'una posició contra la gent, contra la població, contra les persones. I jo els pregunto, no és anar contra les persones a aprovar un projecte posant el termini d'exposició pública al mes d'agost? Això és escoltar deures a la població? Estan segurs? Està segur que la Diputació ha fet bé les coses des del principi, malgrat hi havia un acord unànim del ple de l'Ajuntament de Pedralba en el 2006 que rebutjava clarament aquest projecte i que el que demanava era que s'estudiara la possibilitat de fer la variant per el nord. Vostès, estant baix el govern del senyor Rus en la Diputació, varen presentar el projecte de totes maneres per el sud i insistisc, l'exposició pública va ser en el mes d'agost, quan l'Ajuntament estava baix mínims en quantitat de gent treballant. El senyor Rus, vostè ens parla d'ideologia, que estem fent les coses per ideologia. El senyor Rus no treballava amb ideologia, ah no, que igual ho feia per negoci, és de veres, té raó. El 2007 el PORN s'aprova i demanava que es fes la revisió al cap de 5 anys. Vostès estaven en el govern en el 2012, 2013, 2014 i 2015 i no varen mai fer la revisió del PORN. Una responsabilitat també la tenen vostès en la situació actual. El PSOE em dona molta llàstima que es troben en aquesta situació tan incòmoda, proposant mesures que ens semblen, diguem-ne, difícils d'acceptar. Minimitzar l'impacte de la carretera, l'impacte visual. Com es fa si vostès han anat al lloc, es posen en els horts on ha d'anar la carretera, miren el riu, miren el poble i a més que siga soterrània veig que l'impacte de la carretera és difícil minorar-lo. Alternatives. Així estem totalment en la línia que proposa Compromís. El que es tracta és de fer parlar a la Diputació amb la població de Pedralba. Estem així discutint-ho quan en realitat les persones afectades estan allí i estan en el seu poble. I a ells no els han escoltat. No els han escoltat en cap moment. No som nosaltres els que hem de decidir això. Ho ha de decidir el poble. I per això s'haurà de crear l'espai perquè hi ha un diàleg vertader. La pregunta que jo em faig també és, deu primar la seguretat jurídica inclús quan sabem que les coses s'han fet malament? Aquesta és la qüestió. Sempre estem fent primar la seguretat jurídica del promotor. En aquest cas el promotor és una entitat pública, però hem de fer-la de veres, hem de respectar aquesta seguretat encara que sabem que les coses s'han fet malament? Vostè diu que no hi ha alternativa, s'han estudiat alternatives, s'han presentat inclús en el ple de l'Ajuntament, tenim així alguna regidora que ha presentat una alternativa, com per exemple deixar d'aparcar en la carretera i posar semàforos. S'ha fet? No. La resposta és no, no s'ha fet, no s'ha tingut en compte cap de les alternatives que s'han proposat. Vostè deia abans que està molt content que el PSOE pensi el mateix que vostès en matèria ambiental, agrària, etc. A mi em dona un poc de llàstima, em dona molta llàstima, sobretot perquè pensa en Cristina Narbona, la millor ministra de Medi Ambient que hem tingut a l'estat espanyol, i jo em pregunto ella què pensaria de l'actitud del PSOE en aquesta situació. Gràcies.
El que es una vergonya... Estava dient vostè que el senyor Ponce no li havia dedicat temps i que era una vergonya al poble de Pedralba. A mi el que em sembla una vergonya és que vostè isca així a dir mitges veritats i sobretot a defensar la gestió d'un senyor com Rus al cap de la Diputació de València. Si la conselleria no fa el seu treball, per desgràcia, jo em trobo sempre així a recordar el mateix. És que el senyor Montoro, ministre del seu partit, no està aprovant la taxa de reposició de funcionaris en una conselleria en particular que està sota mínims per culpa de la mala gestió i les males decisions polítiques del Partit Popular quan estava al govern. Nosaltres, que quede clar, que estem totalment a favor de trobar una solució. Jo vaig molt a Pedralba i vaig molt a la Serrania, per cert, una comarca particularment maltractat en matèria ambiental pel seu partit en 20 anys al front del govern de la Generalitat Valenciana, i creiem que la solució passa per el diàleg entre les parts afectades. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.